Bon dia, és divendres i surt el Tot Sant Cugat. Com sabeu, dimarts és el dia 8 de març, el dia de la dona. Què tenim doncs en aquest tot? Doncs la portada va dedicada precisament a aquest dia. És el cartell que ha fet l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat per l'Ajuntament per fer difusió de les activitats que es duran a terme al voltant d'aquesta commemoració. Hi ha una quarantena d'activitats que us expliquem aquí en aquest tot. A més, també publiquem una entrevista a la Marta Fàbregas, que ella és la presidenta de la xarxa de dones emprenedores de Sant Cugat, i ens explica en quins problemes es troben les dones a l'hora d'emprendre pel simple fet de ser dones. També us expliquem dades sobre dones treballadores i emprenedores a Sant Cugat. I com sabeu també, ha passat el Carnaval a la ciutat i fem un recull de les millors imatges que ens ha deixat aquesta festa. La disbauxa es va apoderar de la ciutat i així ho veureu en aquestes fotos. Més coses que us expliquem en aquest tot? Doncs l'agenda de les activitats que es duran a terme durant la setmana, ja sabeu. Si no sabeu què fer, durant la setmana trobareu aquí les principals activitats. Més coses també, doncs tota l'actualitat informativa i també l'esportiva de Sant Cugat. Doncs ja ho sabeu, si voleu saber què passa a Sant Cugat, agafeu el Tot Sant Cugat.